Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. La tècnica que utilitzaré avui es basa en una pel·lícula molt actual que és La La Land i es tracta de l'ús del color en la narració de la història. Sabeu que de vegades faig moltes referències a cine i tot i que el cine és molt visual, això no significa que no es pugui aplicar a tècniques d'escriptura novel·lística, perquè el que directament es presenta en imatges es tracta d'explicar-ho amb les paraules en el text. Antigament els llibres feien moltes més descripcions, també de vegades pel plaer de descriure, però a mi m'agrada molt quan les coses no es fan perquè sí, sinó que tenen una intencionalitat darrere. Pot ser perquè jo m'he criat amb pel·lícules en blanc i negre i després jo he vist el pas de la tele en blanc i negre al color. El color és una cosa que a mi sempre em crida molt l'atenció. N'hi ha hagut diverses pel·lícules pioneres en l'ús del color amb un significat darrere, no només per saber de quin color era un vestit o els cabells d'una actriu. En el vídeo sobre Burial Rights, que us enllace com sempre baix en la caixa d'informació, ja parlava de l'ús dels 4 elements de la naturalesa i també de l'ús de determinats colors per a transmetre un sentiment en la narració. En La La Land això va més enllà perquè utilitza tots els colors de l'espectre i cadascú amb el seu significat concret de manera individual i amb les diverses combinacions. Jo és una cosa que ja em vaig fixar en ella durant el tràiler i que vaig decidir que quan veiera la pel·lícula m'hi fixaria de manera directa i efectivament vaig descobrir a mesura que avançava la pel·lícula per al meu plaer personal que realment sí tenia un significat. Pot ser el que jo ara explicaré és la meva interpretació i no sé exactament el que volia el director, però jo trobo que d'alguna manera inconscient sí que més o menys va en aquesta línia i que segurament, tot i que algunes coses no estaran posades de manera intencional, trobo que, com que tots compartim una cultura comuna, n'hi haurà determinades coses de l'ús del color que, tot i que siguen subconscients, el director tindrà aquesta visió de saber que funciona i probablement ho haurà col·locat ahí sense saber específicament que en aquella escena té aquest significat, encara que trobe que així en general sí. Hi ha diverses teories del color, estan les teories additives i les subtractives. En cadascuna d'elles els colors primaris són diferents. Jo, a la que estic acostumat, en la que a mi m'han ensenyat, és que amb els 3 colors principals, groc, roig i blau, es poden fer els altres colors. Ja he explicat en aquest canal que de vegades, per exemple, en les novel·les de Dan Brown, la ciutat que tria és un personatge més i de fet és un personatge principal de la història. En el cas de La La Land, per a mi els colors i l'ús dels colors no són un personatge més, ni són tan sols un personatge principal. Per a mi, els colors i el seu ús són el narrador de la història. És un narrador silenciós que està ahí i passa desapercebut, però que ens va explicant i ens va avançant coses. De fet, els colors donen spoilers del que passarà després i això fa que una vegada acabada de veure la pel·lícula puguem tornar a veure-la, la revisionem i veiem com ens havia anat avançant. N'hi ha una tècnica que es diu foreshadowing, que és anar deixant aquestes molletes de pa que ens van dient què passarà després, és aquestes pistes que ens diuen com acabarà tot, com evolucionarà la història i que així i tot, sabent aquests detallets, nosaltres ens puguem sorprendre o no i igualment vulguem invertir en aquesta història. La professió que ha triat Mia i la professió que ha triat Sebastian ja ens diuen que Mia és una persona que buscarà viure en grup i treballar en grup i li agradarà la massa, la companyia, En canvi, Sebastian és més aïllat, és més d'estar sol, de tocar el piano sol, fins i tot encara que siguin una banda de més músics, però el seu instrument ell fa el seu solo i està més tancat, de fet toca mirant les tecles i no és tan... no és com un altre tipus de músic, d'acord? Per tant, aquesta és la personalitat de Sebastian. Se sol vestir de colors més sobris, més neutres, i Mia és més el color. Mia comparteix pis amb 3 xiques més, és a dir, també viu en companyia, treballa en companyia... Això ja ens diu un poc com acabarà la cosa, van spoilers, avise, Sebastian acaba sol i Mia acaba formant una família, un grup. Es casa, té una filla, té una xica que cuida de la seva filla, Sebastian segueix vivint sol, treballant sol, tocant el seu piano sol, encara que té un local i té els seus companys de banda, però continua vitalment sol i més aïllat. Ell no refà la seva vida i ella sí. És a dir, que ja des del principi ens diuen un poc aquesta línia. Com ho sabem? Ho sabem des del principi perquè en l'embús de trànsit Mia es queda en l'embús i Sebastian l'avança i se'n va ell sol. Ell va a la seva marxa. I Mia va més en el grup, en la massa.
Aquesta escena principal ja ens impacta per la música i pel color. Si heu llegit o heu vist el Màgic 2, recordareu que allí els colors eren molt importants perquè el camí era de llambordes de color groc i la ciutat Maragda era de color verd. Però no eren colors aleatoris perquè Dorothy partia de la ciutat dels Munchkins, que tenia com a color el color blau. No és que veiem el color blau en l'escenografia, sinó que el color blau és el color dels Munchkins. N'hi ha un moment en què a Dorothy se li diu, no recordo si en la pel·lícula però en el llibre sí, que els Munchkins saben que ella és amiga, que és bona, a través del color. Perquè va vestida amb un davantal a quadres blaus i blancs. I el blanc és el color de les bruixes bones, de les fades, i el blau és el color dels Munchkins, que són ells. Per tant, sap que és amiga. Com que el blau representa els Munchkins i la seva ciutat, el blau, i el camí és de color groc, blau i groc sumats on porten al verd, que és el color de la ciutat Maragda. Ens dona aquesta linealitat, ens dona aquest sentit del procés, de què anem a sumar i on anem a parar, i quin color representa cadascú. Doncs en La La Land també són importants aquests colors. La primera escena, que és circular en si mateixa, comença amb un embús de trànsit en el qual la primera persona en baixar-se del cotxe a cantar i a ballar el número corresponent és una xica que va vestida de groc. La segona persona que es baixa del cotxe va vestida de blau. I la tercera persona que es baixa del cotxe va vestida de verd, perquè groc i blau donen verd. De fet, comencem amb el groc i acabem l'escena amb una altra xica també vestida amb un vestit groc. Escena circular perquè també la cançó és Another Day of Sun i el sol també és circular i groc. També ens explica que serà una història circular, després explica per què, i tot això ens ho diu el color. Anem al que és la relació de Mia i Sebastian. Mia i Sebastian, en eixe embús, Mia va vestida de blanc i negre perquè és el seu uniforme de cambrera i després va a un càsting, i en aquest moment també són colors neutres, són els únics de tota l'autopista que no porten colors forts. Ella va de blanc i de negre i ell va amb aquests tons marrons que són més neutres, el cotxe també és d'un color així similar i com que van diferents de la resta de les persones que estan en aquesta escena. La vegada següent que es troben, perquè ahir es veuen però no es coneixen, la vegada següent que es troben, Mia ha eixit del seu apartament, havia quedat amb les seues amigues per anar a una festa i cadascuna anava d'un color fort. N'hi ha una escena que van les quatre ballant i ella va de blau i les altres van de roig, groc i verd. Mia va de blau i quan va caminant i sent per primera vegada tocar el piano a Sebastian, és a dir, quan percep el seu art abans de veure'l a ell i aquest art ja li toca la fibra, quan entra al local, Sebastian també va vestit de blau. Van els dos blaus, cadascú melancòlic pels seus motius, però transmet no eixa tristesa, allò depressió, però sí que estan melancòlics en algun sentit perquè no acaben d'aconseguir el que esperaven, no estan fent el que ells volien fer en la seva vida i estan com sols a nivell personal i a nivell laboral, no acaben de trobar el que ells busquen. La següent vegada que es veuen és una festa molt alegre en la piscina i Mia porta un vestit groc. Sebastian porta una jaqueta de color roig i uns pantalons de color taronja. Ja comencen, ella interactuen, perquè ella fa una escena superdivertida en la que li fa com burla i ell ja la mira, vull dir, ja comencen a interactuar d'alguna manera els personatges i això es transmet amb els colors, perquè si ella va de groc i ell va de roig i taronja, roig i groc sumats donen taronja, és a dir, entre si ja han començat a eixir combinacions. Van de la festa i van a l'escena famosa on ballen per la nit allà en el carrer amb vistes a tot Los Angeles. Aquesta escena visualment funciona molt bé i una de les coses per les quals funciona és perquè inclou tots els colors. Mia porta tots els colors primaris. Va vestida de groc, porta unes sabates de color blau i porta una bossa de color roig. Ella ja és la combinació d'aquests tres colors primaris. De fet, al llarg de la pel·lícula, el seu vestuari va canviant i moltes vegades, entre sabates, bossa i roba, ja porta aquests tres colors. De vegades el que és groc és la bossa i el que és blau és la roba i el que és roig són les sabates, però més o més va ballant entre aquestes combinacions. Sebastian és el blanc i el negre. Els envolten els arbres que tenen el marró i el verd en les fulles i la resta de colors apareixen en el capvespre. Ahir ja, com que ells ja es comencen a relacionar, ja es diuen que no s'agraden, però ja es percep que sí que s'estan agradant, dels seus colors comencen a eixir els colors combinats. Apareix el lila, el rosa, el taronja... De manera que en aquesta escena, si parem un fotograma, podem veure que estan absolutament tots els colors possibles en pantalla, sense repetir-se.
La vegada següent que queden, que ja queden com a cita i ja van al cine, Mia va amb un vestit verd, que també transmet aquesta esperança d'aquesta relació que comença. Sebastian va de marró, i les butaques del cine són de color roig, perquè el verd i el roig donen marró. És a dir, ahir ja s'han fusionat i l'entorn i ells ja són com tot un, i una vegada més és una escena que ens diu que entre ells hi ha una relació. Sebastian és el que troba l'èxit primer, que també la meva teoria és perquè ell és també, quan l'avança en l'autopista, és perquè ell trobarà primer, diguem, aquest camí, arriba primer al seu objectiu, i no funciona perquè ell està en un grup gran de música que no és el que ell busca, perquè ell busca una cosa més solitària, més menudeta. Ell prova el que és el món de Mia, que és estar en grup, estar en una gran massa, i no funciona, i va vestit de negre complet, i això també diu que ell no està en aquest element. A banda, quan ell va de negre, ella va de blanc, i és com que tampoc casen, vull dir, cadascun és la banda contrària de l'espectre del color. Sebastian, per exemple, té una germana, i en la primera escena que apareix, físicament recorda molt a Mia, perquè li han tallat els cabells similars, d'un color molt semblant, també l'han vestida més o menys de blau, i així mirant un poc de lluny podria semblar que és Emma Stone, però no ho és. També li han fet una personalitat més similar i et diuen que ell estima molt la seva germana, però tenen maneres diferents de viure, que és un poc el que ens dona peu a pensar que després passarà el mateix en la seva relació en Mia, per molt que s'estimen. N'hi ha moltes més escenes en què el color és important, quan Mia fa un càsting i les parets de fons de cada escena, de cada càsting, és un dels colors principals, i en un moment que finalment li apareix a Mia aquesta oportunitat i Sebastian va a buscar-la i a dir-li és la teua ocasió, Mia va de blau, és un jersei blau, però no és un color saturat, no és un color intens, és com que ella s'ha rendit el color, no té aquesta intensitat perquè ja ha perdut força. Després, quan sí que va al càsting i ja té aquesta oportunitat, es canvia a un altre blau violaci, un poc més tirant a lila, però continua sent blau, és com que va pujant un poc, torna a tindre aquesta tonalitat que li va donant un poc més d'esperança, fins a després tornarà allò als colors saturats, als colors intensos, perquè la seva vida torna a tindre aquesta intensitat. De fet, en la fantasia final, si vos fixeu, sembla més un quadre de Van Gogh, està tot, una vegada més, és aquesta fantasia del que podia haver sigut, i ahir tot és molt intens. De fet, en la fantasia és l'única part de la pel·lícula en què Sebastian vesteix colors intensos, colors saturats. Però fins i tot en la fantasia veiem l'ús dels colors. La ciutat de París és tota de color blau, els monuments, la Torre Eiffel, l'Arc de Triomf, estan il·luminats en color groc, i el local on Sebastian toca és de color roig. Vull dir que seguim amb aquesta combinació de colors primaris. Tot això, més o menys de memòria, i rebuscant després fotogrames de la pel·lícula, perquè l'hauria de tornar a veure, i m'agradaria ja veure-la prenent notes, però estic segura que la resta d'escenes en què no m'he fixat, segurament el color també té la seva importància i la seva combinació. Com dic, es dona l'ús dels colors individuals, de les combinacions de colors i de la correspondència de color a cada personatge o a cada escena, amb una importància. I també la saturació o infrasaturació, la tonalitat, la intensitat d'aquest color, també ens transmet què sent el personatge o cap a on va la història o què significa. Les coses en les quals jo m'he fixat, i sí que he sentit que el director ha dit que els colors tenien algun significat, no sé si exactament però per a mi, quan hi ha tants detalls, trobo que alguna cosa voluntària ha de tindre. A banda, a mi m'ha fet gaudir la pel·lícula en una altra línia, perquè ja ha sigut com el detall especial. A mi, per exemple, fa molta ràbia quan es descriu per descriure i es diu el color dels cabells o el color dels ulls del personatge si no té cap significat. Si, per exemple, té un ull de cada color i és important per a la trama, sí, o si, com dic, com en Burial Rights, els tons càlids o els tons freds o els tons van a tindre un significat en la trama o ens van a transmetre un sentiment, a mi ahir no només no m'importa, sinó que m'encanta. És com en determinades pel·lícules en què s'utilitza un filtre de color i de vegades és perquè sí, a mi això em molesta moltíssim. Quan sí que té un significat, un filtre determinat per a destacar un color, per a donar una sensació, sí que és important. En Los amantes del círculo polar tots són colors freds, a banda, molt destacats, per a donar una sensació també del sentiment de la història. Però n'hi ha pel·lícules que, perquè sí, és bèl·lica, li posem un filtre verd i que tot siga marró i verd per a que parega com de camuflatge, que és com militar. Però no va més enllà d'això. La tècnica és utilitzar, en aquest cas, el color com a fil conductor o com a narrador silenciós, com he dit, per a dir el que els personatges no diuen ni en el seu diàleg ni a través de les seues accions.
És una tècnica que podeu traslladar a novel·les, a contes, podeu destacar uns colors o unes tonadetes de colors per a donar un significat, per a donar una explicació que no esteu donant d'una altra manera, o per a que visualment ja doni un sentiment i la narració, per a transmetre o per a potenciar el que esteu explicant amb les paraules o amb les accions. Si heu utilitzat o penseu utilitzar això com a tècnica d'escriptura, o si recordeu alguna història, ja siga narrada o en pel·lícula, que utilitzi el color com a element narratiu principal, deixeu-me-ho com sempre en la secció de comentaris.